Hola, fa temps que no parlem, oi? Què et sembla si reprenem el tema de la salut financera? T'hi explicava que tenir controlades les despeses i els ingressos et permetrà planificar i estalviar. I que un primer pas és fixar-te un objectiu. Però potser ara diràs, d'acord, ja he aconseguit controlar el meu pressupost i estalviar-ne una part. Però com ho he de fer perquè em doni rendibilitat? Doncs, en primer lloc, amb organització. Quina sorpresa, oi? Al final sempre parlem de planificar. Planificar és essencial si vols pensar en el teu futur a llarg termini. I si parlem de futur, has de conèixer els instruments que t'ajuden justament a això, anomenats d'estalvi i previsió. Et permeten estalviar i estan dissenyats per cobrir determinades contingències, principalment la jubilació. Has sentit a parlar de la nomenclatura PIES? Un PIES és un pla individual d'estalvi sistemàtic. És una assegurança de vida estalvi, en la qual tu seràs tant el prenedor com l'assegurat. Tindràs garantida una rendibilitat esperada i, a més, t'ofereix una cobertura econòmica addicional en cas de defunció. Per aprofitar la seva atractiva fiscalitat, pots aportar fins a 8.000 euros l'any. Cal mantenir-lo durant 5 anys i rescatar-lo en forma de renda vitalícia. Saps quin és el seu avantatge principal? Tindràs el 100% de la inversió garantida i el pots rescatar en qualsevol moment, tant parcialment com totalment. És a dir, que també et pot servir per estalviar a curt termini, per comprar-te un vehicle, per exemple. Un altre instrument d'estalvi i previsió és el SIALP. El SIALP és una assegurança individual d'estalvi a llarg termini i té les mateixes característiques que t'he explicat abans del PIES, tret de la possibilitat de rescatar-lo parcialment. És útil per estalviar a mitjà termini si necessites destinar uns diners a l'entrada d'un pis o als estudis dels fills. A més, pots aportar fins a 5.000 euros l'any i si el mantens 5 anys com a mínim i el perceps en forma de capital, podràs beneficiar-te d'una millor fiscalitat. Ara parlarem dels instruments més específics de previsió, els que estan pensats per preparar la teva jubilació i que històricament han tingut la fiscalitat més favorable. El PPA, Pla de Previsió Assegurat, t'ofereix una rendibilitat esperada i la gestora amb la qual el contractis et garanteix el 100% del capital aportat i un capital per defunció en el cas que es doni aquesta circumstància. Però cal esperar que arribi el dia de la jubilació o les altres contingències admeses per poder disposar del teu saldo. I ho podràs fer en forma de capital, de renda periòdica o amb una modalitat mixta. I els plans de pensions? En aquest cas, també es contracta per generar un estalvi del qual disposar durant la jubilació en forma de capital o de renda. Cada pla té una política d'inversió que marca els criteris de rendibilitat i risc que el gestor del pla ha de seguir a l'hora d'invertir el capital aportat per tots els partícips. Per tant, en funció del risc que estiguis disposat a assumir, la possible rendibilitat obtinguda variarà. Hi ha diferents tipus de plans, de renda fixa, de renda variable, mixtos i garantits. Depenent del perfil d'inversió que s'adopti, s'aconsella un tipus de pla o un altre, amb l'avantatge que es poden fer traspassos entre plans. Tant en el cas del PPA com dels plans de pensions, les aportacions tenen un límit del 30% sobre rendiments nets del treball i activitats econòmiques amb 1.500 euros com a màxim. T'has fet una idea de les principals diferències? Doncs ara et comentaré una de les més decisives, la fiscalitat. Què et sembla si et dic que no hi ha una opció millor o pitjor que l'altra? La realitat és que és un aspecte que va canviant al llarg dels anys. I això què vol dir? Que l'opció més òptima és la combinació que es beneficia de la màxima fiscalitat de cadascun dels productes. Evidentment, diràs. Però com ho faig? Molt fàcil, diversificant. Si aquest any 2023 aportes les quantitats següents: 8.000 euros a un PIES, 5.000 euros a un SIALP i 1.500 euros a un pla de pensions o PPA, obtindràs el màxim benefici fiscal, segons la legislació vigent, pel teu estalvi de 14.500 euros. I si no tens capacitat d'estalvi per arribar als 14.500 euros, no passa res. Es tracta simplement de reduir el teu esforç i estalviar de manera sistemàtica. Per exemple, per als plans de pensions, si fas una aportació mensual de 125 euros, estalviaràs els 1.500 euros durant l'any. Què et sembla aquesta idea d'estalviar de manera conjunta? Encara que et soni repetitiu, no em cansaré d'insistir-hi. Marca't uns objectius i planifica. La teva salut financera t'ho agrairà. I recorda, des de Caixa d'Enginyers posem a la teva disposició eines per ajudar-te a controlar la teva salut financera. Entra a www.caixaenginyers.com i descobreix què podem fer per assegurar-te un futur brillant.